A tots i totes. Jo soc Tere Adell, ara soc l'actual gerent de la Mancomunitat de la Taula del Sénia, soc de Morella, molts de vosaltres ja me coneixeu. Esta sala ja me trobo com a casa, que fa uns quants anys feia classes d'informàtica per així. Avui, este matí, molts de vosaltres ja heu estat a veure les oliveres mil·lenàries que hi ha a Vallibona. En esta xarra us explicarem una miqueta el procés que la Mancomunitat ha fet respecte a les oliveres mil·lenàries del territori i també farem un tast, una degustació d'olis varietals d'ací també de la zona. La Mancomunitat de la Taula del Sénia és una mancomunitat de municipis que té la característica de tindre pobles de 3 comunitats autònomes distintes. Som 15 pobles valencians, 9 catalans i 3 de la part aragonesa. La Mancomunitat durant aquests anys ha fet diverses activitats, actuacions com camins rurals, temes d'ocupació, de reindustrialització, però avui anem a parlar exactament de lo que és el treball que s'ha fet en les oliveres mil·lenàries i la promoció dels olis del territori. Així tenim una mostra dels olis que s'estan fent d'aquestes oliveres mil·lenàries i us contarem una miqueta com va néixer i sorgir tot aquest projecte. Una mica, des de la Mancomunitat vam anar recollint les inquietuds de la gent que ens anava dient el tema de que al territori hi havia oliveres molt grans, però que estaven ben passant trailers, que les estaven arrencant, que hi havia un espoli d'aquest patrimoni que hi havia. I una mica conscienciats de lo que la gent ens anava explicant, vam dir, anem a veure què hi ha realment al territori i es comença a fer un inventari d'oliveres que tingueren més d'unes dimensions determinades. En aquell moment se va decidir d'inventariar totes les oliveres que mediren més de 3 metres i mig de volta a una altura d'1,30, una altura més o menys del pi. I la sorpresa va ser que van néixer més de 4.000 oliveres que tenien aquestes característiques en el que són els pobles de la Mancomunitat, sobretot més els de la Plana. Estem parlant d'Ulldecona, de Traiguera, de Canet, de la Jana. Entonces, una volta vam veure que hi havia més de 4.000 oliveres d'aquestes característiques, vam dir, ja hi ha prou material, hi ha prou arbres com per poder-se plantejar, fer projectes, fer alguna cosa. Vam demanar un projecte al Ministeri d'Agricultura, un projecte pilot, i ens van donar finançament per posar en marxa el que era la conservació i la promoció d'aquestes oliveres. Nosaltres el que vam intentar des de la Mancomunitat va ser no tant el tema de fer lleis de protecció que impediren que s'arrencar i tal, que ja n'existien. De fet, a la Comunitat Valenciana existeix una llei de protecció que protegeix els arbres que tenen més de 6 metres, o sigui, són oliveres o no oliveres, sinó arbres, però que realment tampoc és de difícil, s'estan arrencant igualment, hi ha una mica de problemàtica en la llei. Nosaltres el que vam intentar és que la gent se conscienciari que en les seues finques tenien uns arbres que realment eren un patrimoni nostre i que l'important era treure-li un valor econòmic. Vam començar a treballar en els molins d'oli del territori perquè feien oli certificat d'aquestes oliveres. I aquest és el fruit d'aquest treball. Vam començar un únic molí, era el que en un principi produïa oli d'aquestes característiques, i en aquests moments són 8 molins, 4 valencians i 4 catalans, que produeixen oli certificat d'oliveres mil·lenàries. Quan dic oli certificat d'oliveres mil·lenàries me refereixo que hi ha un procés totalment controlat de que una empresa de certificació externa ve i mire que quan s'acollixen les olives sols s'acollixen dels arbres que tenen més de 3 metres i mig de perímetre, que són olives de gran qualitat, que han estat cuidades les oliveres, que se porten al molí ràpidament, se molturen i tot el procés se fa de la forma més adequada possible. Una volta s'ha aconseguit aquest oli, se passa, s'envia a l'IRTA, el Parell de Cata de Catalunya, i passa tot un procés de qualitat, i sol aquell oli, que a part de ser un extra verge, té que ser un extra verge de la màxima qualitat, que no hi hagi cap catador que hagi trobat un defecte, tota una sèrie
de processos. I entonces, una volta passat este procés, des de l'Associació Territori Sénia se'ls fica este sello, que és el sello de qualitat i d'origen, va numerat i que certifica que este oli que va des d'aquestes botelles sol procedeix d'aquestes oliveres de més de 3,5 metres i que a més és d'una qualitat altíssima. Dir-vos que l'oli d'oliveres mil·lenàries, no les 4.000, ara en aquests moments tenim 4.700 de censades, d'inventariades. Quan vam començar l'inventari ens vam trobar en alguns casos la reticència dels propietaris i dels agricultors que tenien un cert recel de que entrares a la finca, es medires les oliveres, i ara han passat de 4.000 a 4.700 precisament per la col·laboració dels propietaris i dels agricultors, que són ells mateixos que te criden i te diuen veniu que jo crec que a la meva finca hi ha unes que tenen aquestes característiques i tal. Vull dir, passats aquests anys, el que s'ha vist és que els agricultors, els propietaris, ara se senteixen orgullosos de tindre aquestes oliveres a les seues finques i, a més, econòmicament el repercuteix, perquè els molins, a part de comprar aquestes olives i els ho paguen el doble que les olives normals, també els ho collixen les brigades directes de les cooperatives, doncs no tenen ni la feina de collir i, a més, es paga el doble. N'hi ha que dir que aquest oli val en cooperativa, les botelles de mig litre valen 15 euros mínim, però que si anem a una tenda de Barcelona, de Madrid o València, el podeu trobar per 30, 40 euros, i inclús en el tema d'exportar, en Xina s'està venent a 90 euros la botella d'oli d'oliveres mil·lenàries. El problema és que és una producció molt menudeta, o sigui, té molt bona eixida, el venen perfectament, vull dir, no tenen cap problema en vendre aquest oli, inclús s'utilitzen per intentar colar al mercat, obrir mercats i ficar l'altre oli extra verge normal del territori. S'ha donat casos de que venen distribuïdors i diuen no, jo m'emporto i compro tota la producció d'oli mil·lenari que tingueu. Però els molins en vista diuen no, mira, te vendrem 20 caixes d'oli mil·lenari, però te tens que emportar un container de l'extra verge normal. Vull dir que s'està utilitzant com un ganxo per poder promocionar els olis del territori. Aquesta zona sempre havia sigut una zona que no tenia molt bona fama de fer oli molt bo, vull dir, l'oli d'ací era un oli que la majoria cau en terra, se replega en terra i que això fa que la qualitat no sigui bona. En tot el procés del mil·lenari que se'ls ha inculcat de que la forma de treballar és distinta i tal, el que s'està fent és revaloritzar l'oli de la zona i que l'oli del territori sénia no sigui vist com un oli de poca qualitat com era fins ara, sinó que realment s'està valorant i s'està coneixent arreu d'Espanya i del món. El que vos deia, la producció, l'any que més oli certificat d'oliveres mil·lenàries s'ha fet va ser l'any passat i se van lograr fer 12.000 botelles de mig litre, entre 8 molins, o sigui, és superpoquet. Vull dir que és una producció, per això també fa que el preu sigui el que és i que quan tu estàs comprant un oli d'aquestes característiques, a part de ser un oli de gran qualitat, també el que estàs comprant és la protecció i la conservació d'estos arbres, vull dir que va implícit ahí en la compra d'este oli. Donada la poca producció que se pot fer d'oliveres mil·lenàries, vam començar a intentar promocionar el que són les varietats tradicionals d'ací del territori. En el territori trobem varietats d'oliva que no estan en altres llocs. La majoria d'olives que podem trobar és a la zona d'Andalusia, el picual, la zona de Catalunya, l'arbequina, però així al territori tenim varietats com la farga, la morruda, la sevillenca, l'empeltre, la zona aragonesa, que són típiques d'ací i que sols se poden trobar a aquesta zona. Per això, el tema d'intentar promocionar el que són les varietats i el cultiu tradicional d'ací. També comentar-vos que totes les oliveres mil·lenàries, bueno, totes, el 95% són de la varietat farga, que és la varietat més antiga i que, a més, curiosament, si tinguérem un mapa, veuríem que se distribueixen, la majoria d'oliveres mil·lenàries se distribueixen al llarg de lo que és la Via Augusta. Però en el tema de lo que vos comentava, d'intentar promocionar
Els olis varietals, això vos ho explicarà millor Jaume, i vos deixo en ell i després me torno a incorporar jo explicant-vos el projecte que tenim ara. Seguim, per tant, en el tema de les varietats, com ha començat el Pere, ara sí que vos repartim els folletos, potser primer els dels varietals. A veure, a més del que ella ja ha explicat de les oliveres mil·lenàries, el tema dels varietals, com ella ha dit, són varietats tant la farga, que només se troba aquí, com inclús la morruda, la sevillenca. L'empeltre sí que, a més d'Aragó, se troba a Mallorca, precisament, i inclús aquí hi ha alguna plantació, però poc. Bàsicament, per tant, aquestes quatre són les que són característiques d'aquest territori. Després, a nivell local, hi ha algunes que són de menor número. Està la canetera, que és oriunda de Canet, alguns li diuen nana, i que està repartida però ne solen haver poques. Pareix que era una olivera que feia bones olives, inclús per a fer de taula, per a trencar-les i tal, però no hi ha quantitat. En canvi, a la llana sí que hi ha una varietat, si mireu aquí al folletó este, Cuqueño, que són unes olives paregudes a l'arlequina, redonetes, una mica més grosses, però que només se troba a la llana. A Canet ja no n'hi ha, ni a Traiguera tampoc, i mireu si està d'allò. Per tant, què ha fet? La cooperativa de la llana fa oli de Cuqueño, perquè és un oli diferent bastant als demés. I després, finalment, hi ha un altre oli, que es diu Marfil, que si mireu este folleto, veureu que les olives són blanques. I són blanques quan estan madures. O sigui, primer estan verdes, però quan maduren, des de fer-se roges o negres, com la majoria d'olives, aquestes precisament se fan blanques. I fan un oli molt especial, quasi un oli medicinal. Un oli molt amarg, té un contingut en polifenols molt elevat. Alguns diuen que antes l'utilitzaven com a medicina. I per tant, com hi ha, en aquest cas, una família, la família Porta, que tenen la finca Larion, que també ne tenen, també ells elaboren oli. Per tant, el que és el territori Sénia, actualment hi ha 6 varietats que se produïssin com a monovarietals. La farga, el Pere ho ha dit, les mil·lenàries, el 95% ho són, i que és l'oli millor. El problema que té és que les oliveres fan poca quantitat. I per tant, fa 200 o 300 anys ja no es van plantar més fargues i es van anar plantant sevillenques i morrudes. Parlem d'aquí del territori, a altres zones i a de tot. I per tant, ara trobar, hem buscat fargues de menys de 100 anys per poder fer la comparació de l'oli, per veure si era diferent i no. No hem d'amagar una cosa, una olivera de 8 metres mil·lenària i una olivera de 3 metres de perímetre, que ja és maja, l'únic que no passa de 3,5, doncs segurament l'oli no es diferencia molt. Ara, d'una olivera que tingués 50 anys, doncs en farga no ho hem pogut comparar perquè no n'hi ha. Per tant, estem treballant en això, en els olis monovarietals, i ara comentarem perquè coneguéssiu una mica i a més, en aquest cas, farem la pràctica perquè els poguéssiu provar. Perquè això inclús vos ho deia una persona que en el món de la gastronomia suposo que tothom lo d'allò, Ferran Adrià. Ferran Adrià va fer un llibre de la Fundació Alicia, que és la de Ferran Adrià. Nosaltres treballa molt, que ja he explicat lo de l'IRTA, que és el Centre d'Investigació de Catalunya, que el tema d'oli i panell de cata són pareix que els millors, i en el tema de gastronomia treballem a la Fundació Alicia, que ens estan a Sant Fruitós de Baixes, tocant de Manresa. I llavors, el que ells, en aquest cas, el llibre que van fer de receptes, en els diferents olis, que aquí, si mireu este folleto, a la part de detrás, veureu que hi ha receptes que estan molt bé i, a més, tenen la gràcia que cada una de les receptes aconsella un oli. Un veureu que és un oli de la varietat farga, l'altre sevillenca, l'altre morruda, Cuqueño, Marfil. Per tant, això és una part del llibre que van fer, evidentment, més gran. El pròleg del llibre el va fer Ferran Adrià i ell dia que, igual com en el vi ja no es concedís parlar de vi blanc o vi negre, que en el tema dels olis s'havia d'arribar a lo mateix.
Per tant, què s'ha fet? Fer oli per separat, de farga, de morruda, de sevillenca, d'empeltre, cuquello i marfil, i perquè ho poguéssiu provar, ara farem una degustació seguint el que aquí diu la Fundació Lícia. L'únic que passa que com en aquest cas no teníem un dels olis, ho hem canviat. Jo ho dic per si alguns mireu la recepta, però començarem pel que és no tan dolç. Començarem per l'oli d'empeltre. L'oli d'empeltre és característic de la zona d'Aragó, aquí n'hi ha poc, i és un oli que, segons el que diu la Fundació Alícia, és molt apte per a utilitzar com a oli de base en cocció, ja que el seu sabor es manté molt millor que en altres olis. Per tant, l'aconsellen, diguem clar, per a fregir, perquè altres olis a lo millor transmeten el sabor que tenen i en canvi l'aconsellen en poc. En aquest cas la recepta només té una mica de pebre roig, no picant, i una mica, un xorro d'oli i pa. Vos agrada o què? Molt. Este és un dels olis que veureu que en aquest sentit cada un dels olis té unes característiques una mica diferents. Este oli concretament és de la cooperativa és de la cooperativa de Aceites Torregachero de Valderrobles, que és el que vam trobar. És un oli, no és del primer que es va collir, perquè a més el problema que tenim allà dalt és que com també fan olives de taula, primer, al mes de novembre, totes les olives millors les guarden per a taula, i després l'oli ja va ser a partir del mes de desembre quan se va poder començar. Ara passarem a un altre segon. A veure si acaben... Espera, que ara estem repartint. Parleu vosaltres, quina impressió vos fa? Què vos pareix? Sí, clar. A veure, no volem amagar una cosa, aquest oli no té uns grans afruitats, així com hi ha olis, i algun provareu després, que trobareu inclús, a vegades els catadors el que fan és primer olorar-lo i això. En l'oli, així com en l'oli se valora també la vista, en l'oli no. O sigui, un oli a lo millor és més groc o més verd o tal, això els catadors en aquest cas no ho valoren en l'oli, diuen que no té importància. Doncs bueno, ara passarem, després d'este, com dia, l'empeltre, a l'haver-lo collit al mes de desembre, era un oli bastant suau. No té uns grans ni afruitats, ni és picant, ni és amar, ni és dolç. És suau. Ara passarem a un oli que és el de sevillenca. A veure, també podem dir, perquè tinguéssiu una mica dins de lo que és la Fundació Lícia, que el tema de paladar, de gastronomia, són els millors, ells l'oli que més valoren és el de farga i el segon que més valoren és el sevillenca, que serà este que provareu. L'oli de sevillenca, ells diuen, vos ho dic jo, és un oli molt rodó, ja que es mostra alhora com a fruitat i aromàtic. De tots els olis d'aquí és considerat el més verd. A veure, què passa? Aquí no és només pa en oli, sinó que al posar-li el gra de raïm desvirtua una mica, però, bueno, l'oli és diferent. En aquest cas, el que aquí diu és un oli més rodó, afruitat, aromàtic, l'altre és molt suau, és molt clar. És diferent. Llavors, tu que sí que ha apretat entre protectors de Jaén, sí que ha apretat entre Picua i Morut, sí. Home, estos són molt més picants. Tant el picual ho és, i el morrut d'aquí és el més picant de tots. És afruitadet, però té este sabor una mica. Ara passarem a un altre. Esperem. Bueno, que ha vingut més gent. Acabeu de repartir. A veure, el morrut no l'han posat, és picant, ara passarem al cuquello. Que el cuquello és un oli que difícilment el podreu trobar si no és anant només a la cooperativa de la Jana. Són els únics si el fan. Per favor, un momentet.
que fan una pregunta aquí. Que fa uns anys vaig a la Fira de l'Ocell i estava José Miguel aquí, el de Morella. Juan, treballava amb bananes. Això és capritxós, compadre, prova, dic, aquí va de Figueres de la Jana. A mi diu, clientes, a mi l'exposició més alta de la Jana. Que diuen que un buquet per a molt bé. Aquí m'ha encantat. I això me fa... Feia una prova de... Este ja l'heu acabat o no? Passem a l'altre o...? Ah, vale, pues Juanjo. Bueno, ara passarem a un altre oli que, com dia el Tuquello, és una varietat d'entrada. L'oliva, si la veu aquí al folleto este, és una oliva ja moradeta que està començant a madurar, però és redoneta. O sigui, en aquest cas, així com la farga és allargada, diuen que té forma de rilló, la sevillenca també és una mica allargada, però ja té punteta, i en canvi la morruda, el que té és el mugró, este tan característic que per això se diu morruda. Pesar que a pobles que li diuen roja o requès o tot això. El Tuquello és redoneta, pareguda a l'arlequina, però de tamany una mica més gros. Però l'oli té unes característiques, segons la Fundació Líquia, que ens diuen és el preferit entre els pastadors per usar-lo en postres per la dolçor. O sigui, ara aquí, claro, el xocolate que li dona molta més dolçor, però ja l'oli de per si, ells lo recomanen molt per a postres, perquè és un oli, ells consideren el més dolç de tots, i per això l'aconsellen per a això. Ara, clar, aquí el xocolate li acaba de donar... Tuquello lo trobareu només a la Jana, ja ho dic perquè si algú busca i pregunta no en trobarà. La cooperativa de la Jana ne produís, perquè aquí n'hi ha, pareix que un 40% de les oliveres de la Jana, i la Jana és el poble. Les oliveres mil·lenàries, el que en té més és Ulldecona, 1.300, Canet, 1.100, la Jana, 1.000, i Traiguera, 500 i pico. El que passa que la Jana té un terme molt menudet, té 19 quilòmetres, i té 1.000 oliveres, en la qual la densitat d'oliveres per quilòmetre quadrat és el que en té més, en té 50. Canet de té 15 i de 40, que són termes molt més grans. Però una de les característiques de la Jana és que així com els altres pobles tenen altres oliveres, allí pràcticament la que predomina és el Tuquello. El xocolate té bon sabor de l'oli. Sí. El sabor de l'oli. El xocolate té bon sabor de l'oli. Bueno, a veure, este xocolate a la recomanació vos vam dir que havia de ser xocolate del 70% de cacau, que no porta gens de llet ni altres d'allò a la que escolteu, ara passarem a provar ja no un oli monovarietal, sinó un cupatge, una barreja. Però això us ho explicarà Tere, que ella és la que ha dirigit el projecte este, que precisament se diu Olivat, i aquest oli que ara veureu aquí, que no el trobareu al mercat, perquè enguany han fet una prova experimental, com veureu aquí detrás, diu producte promocional no comercialitzable, però ella us explicarà com s'ha fet i la barreja d'olis de les varietats aquí que s'ha fet. Ja continuo jo. Repartim els folletos. Quin? Este és el folleto que explica l'oli Via Augusta.
Bueno, com us ha introduït Jaume, després d'aquest procés que hem passat de primer vam començar en els olis d'oliveres mil·lenàries, després hem intentat el tema dels monovarietals. Este any hem anat un pas més allà i el que ara després tastareu, el Via Augusta, és un oli que s'elaboren de forma que s'elaboren els olis monovarietals per separat, se collissen les olives segons les varietats, se separen i se molen per separat. Una volta s'han obtingut aquests olis monovarietals, s'envien a analitzar, se fan els anàlisis químics, organolèptics, les cates, se veuen quins perfils tenen i després se tornen a mesclar, se tornen a juntar, però en unes proporcions determinades. El que s'ha fet és, a través dels experts de l'IRTA i la Fundació Alicia, s'ha creat un perfil organolèptic tipus que estigui fet en les varietats tradicionals del territori, en aquest cas la farga, la sevillenca, la morruda i l'empeltre. S'ha creat un perfil organolèptic tipus i el que se fa és anar fent proves de mescles fins que se logre el perfil que ja ha definit. Entonces, és això, és mesclar-ho, l'oli, però d'una forma controlada. Una mica copiant el que s'està fent ja en el món del vi. O sigui, vosaltres hi ha vegades que quan agarreu una botella de vi, li doneu la volta i veu que hi ha un 30% de garnatge, de cabernet i tal. En l'oli, el mateix. O sigui, mescles controlades. I això és el que s'ha creat el Via Augusta, que és el folleto que se vos ha repartit. Este oli també, al igual que hi ha 8 molins que estan fent l'oli d'oliveres mil·lenàries, el Via Augusta en aquests moments són 9 molins els que s'han adherit a aquest nou oli Via Augusta. Els 8 que ja fan oli d'oliveres mil·lenàries més el molí de Valderoures, que no tenen possibilitat de fer-ne perquè no hi ha oliveres. Bueno, ara n'han trobat 7 a Valderoures, però amb 7 oliveres encara no dona per produir suficient oli. Entonces, en este folleto us explica això, que està fet d'aquestes 4 varietats tradicionals del territori. És un oli que este nom Via Augusta és una marca registrada que hem registrat en la comunitat i que utilitzen estos 9 molins, i el que s'ha buscat és una gamma no tan alta com el mil·lenari, que com hem comentat en molí se ven a 15 euros la botella de mig litre. El Via Augusta és un oli d'alta gamma, però tampoc d'estos preus tan elevats. La botella de quart aproximadament se vendrà sobre uns 4 euros i la de mig litre sobre 5 euros. O sigui, és un oli de gran qualitat, extra verge, en unes característiques molt determinades i molt identificatives d'aquest territori, però sense arribar a aquests preus que poden ser més prohibitius com del mil·lenari. La idea també és que la producció d'aquest oli no sigui tan limitada, perquè com està feta en la mescla controlada de les 4 varietats que hi ha més al territori, l'únic que se busca és un perfil determinat, una gran qualitat, però serà un oli que podrà produir-se en quantitats més elevades. Com m'ha dit Jaume, en aquest moment, aquestes unes botelles que són promocionals, que han basat la Mancomunitat, però que aquest any ja es començarà a fer el tema de promoció en tot el que són els restaurants del territori. Ja fa uns anys se va fer un llibre en 52 restaurants del territori que col·laboren i que gasten oli d'oliveres mil·lenàries. En aquest cas, aquest any també se tornarà a fer un llibre on els restaurants del territori, els millors restaurants, ficaran una recepta fet en oli Via Augusta i que al mateix temps ells se comprometen a gastar olis del territori seu. Ja vos dic, és una tirada promocional i n'hi ha 300 al mercat per poder comprar en aquest moment a la cooperativa de Santa Bàrbara, però que és una cosa bastant testimonial. També he donat que aquest any la collita no ha sigut bona, hi ha hagut problemes per la sequera, la mosca, distintes coses, i en la qual no s'ha pogut lograr este perfil organolèptic que se busca, excepte en esta tirada que han fet.
Vos passem ara perquè ho proveu i, bueno, i després opineu a veure què vos pareix. En este cas sí que només espanyol, no hi ha... Para que poguéssiu... No hi trobo sabor. Un sabor molt més clar que diu allà. Sin embargo, aquell d'allà, que és el meu aquell de cobert, l'última terracota, i inclús el vist. Sí, però el botó més clar. Molt suau, no? El mugró ha dit totalment que si el mugró no està en el és que tal mugró té que estar bé, si no és el mugró. Yo voy de oliva, si me siento bajo para que el gasto. Yo voy de oliva, lo gasto. Yo tengo un problema afecto de edad. Algú més vol repetir? Creu si algú més vol... Ara ho provarem. Algú més ne vol? Gràcies. Bueno, pues este oli que heu provat ara és això, és el Via Augusta i és un oli creat quasi com si diguérem en laboratori perquè ha estat, després de fer-se per separat el que vos he dit, els experts agarren i es comencen a fer distintes mescles en distintes proporcions i van provant hasta que diuen, bueno, pues este faig que sigui la millor mescla que se pot lograr i tal. Què vos ha paregut? Jo crec que sempre és el que se mitja per això. A veure, este és un... Pues este, ja vos dic, és un oli que el que s'ha intentat en este perfil era una mica que fos l'oli, el sabor de l'oli d'ací, perquè és el de les varietats d'ací, però donant-li també un puntet d'innovació de cara als gustos que hi ha més al mercat, que els agraden estos més afrutats, estos més verds, i vull dir que sense perdre la identitat de l'oli d'ací, però també buscant els gustos dels consumidors actuals i dels catalanes. Una mica tant a Xina, estan exportant-lo a Japó, s'està a Califòrnia, a Europa, a Londres se n'està enviant, a París, vull dir que s'està obrint aquests mercats. Sobretot també l'oli d'oliveres mil·lenàries ha servit perquè des dels molins els canvia una mica la forma de treballar i el concepte. Fins fa molt poc la forma de treballar era vendre l'oli a cubes o en la garrafa de 5 litres al soci i poca cosa més. Però ara han vist el tema de que estan invertint en disseny, vull dir, veu que les botelles totes tenen el seu disseny, han canviat aquest concepte de vendre a cubes a vendre en botelletes de mig litro, de quart, tot això. El que dius que se'n va l'oli i tal, segurament este lampant que se'n va a les refineries, després de les refineries a saber on se'n va i a Itàlia li deuen mesclar un poquet dels d'ells i fiquen una botella superbonica i l'exporten sobretot als Estats Units, que tenen un mercat obert els italians. No mil·lenari, no? No mil·lenari no. L'exportaran les seves marques, el seu d'això, però no.
però sí. Però bueno, que sí que l'oli mil·lenari s'està exportant, però l'estan exportant en la marca d'ells i l'únic que tenen que fer és algunes modificacions. L'altre dia, per exemple, a la Jana, jo vaig veure aquesta botella que l'estaven preparant per l'exportació a Xina i així vaig li tornar a ficar una altra etiqueteta que anava en anglès perquè no els agrada que vagi en xino, perquè diu que és com un símptoma de poca qualitat i entonces volen o en anglès o inclús en català, en un idioma que els sigui més exòtic per ells, no? I entonces és com que dona més d'això. Entonces es fiquen un altre tipus d'etiquetatge perquè els obliguen per legalitat, però les porten en la seva marca. Esta es la botella de la Jana. Y esta es la que te va a donar a probar José Miguel. Esta és la que, a veure, no podem assegurar per aquestes coses, la família real a Madrid diuen, el distribuïdor que tenen a Madrid que gasta oli d'oliveres mil·lenàries, i és este, el de la Jana. En canvi, altres, doncs, a lo millor fan-lo... La Carme Ruscallera, que és un personatge prou conegut, doncs el que gasta és la segona, Comón, que és la cooperativa d'Ulldecona. Aquella ja n'ha fet diversos pedidos i ara, a la pròxima, ella es veu que cada 3 o 4 mesos fa unes noves receptes. A la pròxima, ens va demanar a nosaltres el nom del molí i tot això, ho va comprar, i ara està preparant i farà un postre en oli d'oliveres mil·lenàries. Això Carme Ruscallera, per dir-vos, cosa que tothom... Bueno, també l'únic, al final, sé que has comentat que del tema de la promoció de les oliveres del territori, una cosa de les que s'ha fet des de la Mancomunitat és buscar el que nosaltres diem ambaixadors, o sigui, personatges famosos i mediàtics que d'una forma desinteressada com si diem, promocionen aquestes oliveres i este oli. Tenim a Juan Echanove i Maria Galeana, són ambaixadors de les oliveres mil·lenàries, i també Federico Mayor Zaragoza i Pepa Fernández, la de Radio Nacional d'Espanya. O sigui, el que procurem és que també a través de personatges mediàtics i famosos i que se presten de forma desinteressada a participar en aquest projecte perquè pensen que la conservació d'aquests monuments i això és molt interessant, doncs també intentem que sigui una altra forma de difondre el patrimoni que tenim ací i també els olis. A part dels olis també tenim el que són les àrees d'oliveres mil·lenàries i els museus naturals perquè la gent pugui anar a visitar-los de forma controlada. En un primer moment, quan es comença a difondre tot el tema este, vam pensar que un problema que podíem tindre... Això el que passa que és de la part de Catalunya. Bueno, després mirem, sí, que hi haurà de totes les parts. Vam pensar que un dels problemes que podia donar-se és que al començar a parlar d'oliveres mil·lenàries, que si molt boniques i tal, que la gent es començara a dispersar-se per aquestes finques de forma descontrolada i els propietaris i agricultors acabaren cabrejant-se com a mones. Entonces, per això, el que s'ha creat són puestos controlats on la gent pot anar a veure les oliveres mil·lenàries d'una forma totalment orientada. Per això està el Museu d'Oliveres Mil·lenàries d'Ulldecona, a la finca de l'Arion, que se fan visites guiades, cridant a l'oficina de turisme d'Ulldecona, te fan una visita guiada a lo que és la finca de l'Arion, que hi ha realment uns exemplars magnífics. Allí se pot veure l'olivera mil·lenària més gran de Catalunya, que té 8 metres, 8,3, no? A 1,30 d'enterra. És una de les oliveres de les 3 que hi ha protegides a Catalunya i se pot visitar en aquest museu de l'Arion. Després, a la part valenciana, a la Jana, també hi ha un museu d'aquestes característiques, és el Museu Pou del Mas, que està a la Jana, si agarres el cruce que va cap a Canet, doncs no res, a 500 metres, ja està l'indicador del Museu Pou del Mas, se pot visitar lliurement, està senyalitzat, explicat cada una de les oliveres, les medides que té, molt fàcil d'accedir i també és un lloc on se poden visitar. I després hi ha com a xicotetes àrees on se poden veure menys oliveres.
a l'Arion o a la Jana se'n poden veure, a la Jana me pesquena se'n poden veure 20, en esta finca de menys d'una hectàrea, i a l'Arion, quantes n'hi ha? 33. I després el que estan són el que nosaltres diem les àrees. Una hi ha a l'entrada de Canet, hi ha 2 oliveres mil·lenaris molt boniques que estan senyalitzades i que estan al mateix costat de la carretera. Després també a l'ermita de Vinaròs n'hi ha també unes poquetes que, aunque no són espectaculars, però sí que passen dels 3,5 metres de perímetre. A l'ermita d'Alcanar del Remei també n'hi ha senyalitzades. I ara, esta setmana passada, vam inaugurar una nova àrea a la Sénia, que està entre la Sénia, el que és la carretera que va a Mas de Barberans. També hi ha una altra àrea on se poden veure 3 oliveres, una d'elles molt característica, la de Cacho, que té com un forat en terra i te pots colar per baix de les raïls i caben, jo què sé, 15 xavals deuen cabre segurament, baix de l'olivera, i és característic. A part d'aquestes àrees, també el que s'ha fet és senyalitzar itineraris que la gent pot fer a peu o en bicicleta i que passe per alguns dels museus estos o les àrees i també altres zones on se poden veure oliveres mil·lenaris i no mil·lenàries, però vull dir que són camins itineraris d'oliveres. Este és el folleto que tenim així, que després, me parece que no sé si en tenim per tots, però ne tenim uns quants. En aquest cas són 3 itineraris que estan dins de lo que és la part catalana de la Mancomunitat. Això està financiat per un programa del SOC, del Servei d'Ocupació de Catalunya, i per tant aquesta actuació sols s'ha fet a la part catalana. Són 3 itineraris que passen per els 9 pobles catalans de la Mancomunitat, itineraris que se poden fer llavors de cap o en bicicleta molt fàcil, menys 2 tramos que és una mica més complicat anar en bici, però bueno, si uno és aventurero de la mountain bike ho pot fer perfectament, i que bueno, pues, també és una altra manera de que la gent conegui les oliveres i un atractiu turístic més que tenim així al territori. I evidentment Vallibona ha sigut l'última sorpresa de que pensaven que no hi havia oliveres mil·lenàries al seu poble, hi ha més d'interior i més de muntanya, i en la col·laboració de Juanjo, Santi, tota la gent, a part de les 2 que han vist este matí, n'hi ha Juanjo, 5 més ne teníem? 7 en total. 7 en total. Que passen per això dels 3,5 metres, i el bonic d'elles és que les podem trobar dins d'un paisatge que no és el típic de les oliveres, sinó que és un paisatge de pins i més de muntanya, i que també és curiós trobar-nos aquests monuments. Aquest any és la sorpresa de Vallibona i Vallderoures, que també pensàvem que no n'hi havia, i també n'han aparegut 7 oliveres més en el municipi de Vallderoures. No sé si... dels premis, exacte. I ja també per acabar, dir-vos que tot aquest treball de conservació i promoció de les oliveres, que ja se va començar aproximadament va ser l'any 2008. 2008 la Mancomunitat. Antes havia hagut algunes cosetes de centres d'estudis, d'algunes coses així disperses, que ara està obtenint el reconeixement per part de premis que s'està donant a la Mancomunitat per promocionar este patrimoni. L'any passat vam recibir el Premi Hispània Nostra, és un premi a la conservació del patrimoni a nivell espanyol, dels més importants, i ara, este any, se ens ha donat l'Europa Nostra, que és el premi més prestigiós a la conservació del patrimoni que hi ha a nivell europeu. Són premis que la majoria d'ells se donen a patrimoni arquitectònic, a pedra que jo dic, i en aquest cas també ha sigut important que reconeguen que les oliveres mil·lenàries és un patrimoni natural que hi ha que conservar i que hi ha que promocionar i cuidar. Doncs que ara s'estan obtenint una mica els fruits. I això, el Premi Europa Nostra el dia 5 de maig se va arreplegar, el president de la Mancomunitat anirà a Viena a replegar-lo de mans de Plácido Domingo, que és el president d'Europa Nostra, la comissària europea de Cultura, i crec que també està la president d'Àustria. Si voleu alguna cosa, alguna pregunta?
Bueno, pues, nosaltres...